Molt bones, què tal, com estàu? Estem aquí a l'espai Climent Garau, a Bunyola, per la Serra Tramuntana i res, estem a punt d'inaugurar el que és l'exposició del 8M a Bunyola amb el nom de Històries de Vida. És una exposició recentment nova, és a dir, se va fer a Sencelles fa un parell d'anys sense el moviment feminista de Sencelles i bé, s'ha plantejat fer-ho aquí en el poble de Bunyola. I bueno, l'exposició consta de 17 fotografies de gent, de dones grans, dones amb història, dones que tenen molt a contar, que han viscut molt. Hi ha dones que han viscut la república, la guerra civil, els temps de dictadura, el temps actual i res. Consta de 7 retrates que s'han fet en el mateix poble i després un escrit, es pot veure aquí, un escrit de lo que és un poc la seva història de vida, que ho ha recopilat la Maria Cabot, ens ha ajudat en aquesta part a fer les entrevistes i res, estem a la prèvia de la inauguració. També hem fet un vídeo que projectarem en la inauguració, cantar en diferents cançons de Sebastiana Quecles, que bé, ens va deleitar amb un parell de cançons d'arrel mallorquina, i res, que vam poder disfrutar i que s'escoltaran en el vídeo quan s'acabi el manifest. Cal dir que el manifest del 8M se farà previ a l'inauguració de l'exposició en aquest mateix espai i res, estic molt content, molt agraït amb la regidora Imma Palleres, que és la que ha duit l'organització de tot el cotarro, i bé, ha ajudat moltíssim a muntar l'exposició, ho va haver preparat tot i res. També donar les gràcies a la bellesa Maria Serralta, que bé, que al final les que són just les regidores les que autoritzen i fan possible aquest tipus de propostes i bé, de conscienciació al final i de visibilització de la dona treballadora. I res, en l'aspecte tècnic de l'exposició, és una exposició avalada per la Confederació Espanyola de Fotografia i són 17 retrates fets tant en el carrer com en el domicili de les dones, perquè hi havia donetes que no se podien desplaçar fins a plaça i res, se va fer tot en 2 dies i després les entrevistes, pues, el que hem dit abans, pues, s'ha fet una petita recopilació. Si dèiem aquesta exposició és com la de història d'una vida, intentar arribar al màxim de municipis possibles, intentar donar a conèixer en el poble les vides d'aquestes dones que han viscut i han lluitat tant i que són un referent per noves generacions. I també em fa molta il·lusió haver fet, crec que retracte de la dona més, més anys que he fet mai, que és aquesta doneta,
la Maria Ignàcia, que té 99 anys, va néixer en 1926, i ens contava quan vam anar a casa seva a fer-li la foto que bé, ella va viure la república, va viure la guerra civil, va viure la postguerra, la dictadura i el que és l'arribada de la democràcia. Ha viscut moltes etapes i res. Sempre hi ha alguna especial xerrar amb aquestes dones, sempre donen un plus d'alegria, joventut, encara que pareixi que no, te transmeteixen bon rotllo, no sé, és algo especial, és algo únic i per lo que val la pena fer aquest tipus d'exposicions. Una jornada de reivindicació, de reflexions i de reconeixement de totes aquelles dones que han lluitat i lluiten per aconseguir els seus drets. Avui és un dia per recordar les fites aconseguides fins en el dia d'avui, però també per posar en relleu tot el camí que ens queda endavant cap a aconseguir una igualtat més plena. Avui també, a part de la lectura del manifest, estem aquí per inaugurar aquesta exposició que està liderada per en Pep Aguilar, que és el fotògraf, i en la col·laboració d'Anna Maria, que va ens ha ajudat en les biografies, i també escoltaran les cançons de la Sebastiana de Son Roca. Jo vull donar les gràcies a les persones que han col·laborat, a les dones del centre de dia, en el grup de memòria i a les persones que voluntàriament han volgut participar en aquesta exposició. Són històries úniques, que conten experiències úniques, plenes de lluita i aprenentatge, aprenentatge i saviesa. Bé, a través d'aquestes fotografies i d'aquests testimonis, el que volem és retre un homenatge a totes aquestes dones que han construït el Bunyola que avui coneixem. Les seves vides són un recordatori de força, de perseverança, i jo també crec que és important la importància de mantenir viu el seu llegat, de qualque manera. I res, avui a través de la veu de part de les dones que formen part d'aquest Ajuntament de Bunyola, donarem veu a través del manifest de les necessitats, demandes i esperances de totes les dones.